Començarem per en Lluís Coromines com a representant de l'ACM, continuarem després amb la Carme Ferrer com a Micropobles i acabarem amb l'Albert Puigverd d'Arca. Molt bé. Endavant, quan vulguis. Gràcies, presidenta, diputades, diputats. Permeteu-me que saludi també el president d'Arca i l'alcalde de Sant Guim de Freixenet i el vicepresident de l'Associació de Micropobles i l'alcalde de Sant Miquel de Cap Major, que també ens acompanyen. Bé, jo represento l'Associació Catalana de Municipis, soc el responsable de continguts de l'associació i des del principi hem estat implicats amb l'Agenda Rural de Catalunya des de fa 4 anys, que hem anat compareixent aquí també al Parlament per donar compte de les feines que hem fet, el procés participatiu, l'elaboració de l'agenda, la concertació amb el govern de com la tiràvem endavant i finalment doncs, l'aprovació i l'etapa que estem ara del desplegament. Com que ens hem repartit, com heu vist la feina, miraré de no repetir res que han dit els meus companys i també de no fer-ho gens llarg. En tot cas, m'he agafat la part de la importància del rural proofing, d'aquest concepte de rural proofing que d'alguna manera sobrevola tota l'agenda rural i que és un concepte que és relativament nou, que seria en traducció doncs, la prova rural o la comprovació rural i que inicialment és un concepte que va estar fet negatiu d'alguna manera perquè totes les polítiques públiques poguessin incorporar la comprovació de quin efecte tenen en l'àmbit rural i, per tant, mitigar-ho en la mesura del possible. Però, com veieu, és un concepte negatiu perquè és reactiu a les coses que es fan contra la ruralitat. No? Intentaré explicar-vos per què volem anar més enllà, perquè volem, d'alguna manera, tenir un concepte de rural proofing que es pugui desenvolupar en la gent de rural amb el compliment de les accions que vagi més enllà. Però abans m'agradaria també fer èmfasi en una qüestió. Com que aquest patiment per la ruralitat o aquesta sensibilitat per la ruralitat no és massa, és molt nova i per tant doncs, s'hi ha treballat poc i a nivell europeu, de fet som la segona agenda que hi ha, després de la francesa, sí que és veritat que ens cal una empara institucional que no teníem i que a mica s'està construint, que no la teníem i que per tant l'hem hagut d'anar construint entre tots, el govern, les entitats, etc. I en aquest sentit vull destacar que es va crear per primera vegada doncs, el Consell Català de Municipis Rurals, que és un, tot i que és un òrgan consultiu, és un òrgan doncs, on es dona veu al món rural, que es va reconvertir la Comissió Interdepartamental de Governança Rural, que abans era una comissió que es reunia poc o mai i que ara doncs, sí que ens ha donat, com a mínim, un espai on poder desenvolupar l'agenda, que nosaltres, per la part que ens toca a les entitats, la nostra responsabilitat, m'he oblidat de dir que l'Associació Catalana de Municipis, que després em passaran factura, som l'associació que representa tots els municipis de Catalunya per primera vegada a la història, els 947, les 4 diputacions, els 42 consells comarcals i les EMDs, i per tant, també dintre d'aquesta responsabilitat o d'aquesta representativitat hem volgut incorporar-ho a l'agenda per poder arribar tant als municipis petits com als més grans per fer també aquest diàleg d'urbà-rural que és molt necessari. I us deia que des d'aquesta responsabilitat, més enllà de l'agenda i de l'aprovació, vam constituir la comissió permanent que som els que avui compareixem aquí, hem tirat endavant que la comissió motora tingui més utilitat després de l'aprovació de l'agenda i ens estem trobant, com després comentaran els companys segurament, doncs, molt sovint. I també estem treballant amb el govern des de fa un any l'Estatut del Municipi Rural, que properament doncs, esperem que pugui entrar aquí al Parlament, que pugueu, els diputades i els diputats ho pugueu debatre i aprovar, que creiem que és un instrument necessari, juntament amb la llei de governs i finances locals, que és un instrument necessari per poder tirar endavant aquests treballs de l'Estatut dels Municipis Rurals, que estem totes les entitats municipalistes implicats i que des d'un principi doncs, hem volgut col·laborar-hi, creiem que és un instrument que serà molt necessari de cara a l'agenda. I finalment, aquest matí s'ha presentat, com molts de vostès ja saben, la possibilitat que hi hagi una comissió de seguiment del desplegament de les accions de l'agenda rural, que seria també aquesta empara institucional doncs, acabar-ho de quadrar. Tot això, si no té relació, no anirem bé. Per tant, aquest entonatge que no teníem, ara el tenim, doncs utilitzem-lo, fem que es comuniqui, fem que d'alguna manera puguem treure en les sinergies que donaria la col·laboració entre totes aquestes institucions i aquestes iniciatives que hi ha hagut. Ara, el rural proofing, que és el que anava a explicar. D'alguna manera,
aquest concepte negatiu que els deia al principi s'ha de complementar amb un concepte molt més modern, molt més nou, que és el proactiu. I, per tant, veure el rural proofing no des d'una posició només de a les lleis anem a posar-hi allò la pàtina rural, sinó intentar impulsar accions de bon govern, més enllà de les obligacions normatives, que poden anar incorporant en totes les iniciatives legislatives que se situïn i que puguin situar la ruralitat en el centre de totes aquestes iniciatives. I, per tant, aquesta part productiva no va només en tema de compliment normatiu. Aquestes accions de bon govern haurien d'anar adreçades a tota la societat, no només, en aquest cas, al Parlament, sensibilitzant a tota la ciutadania i afavorint aquest diàleg urbà-rural que és molt necessari. Cal associar aquesta transformació estructural a altres iniciatives que s'estan duent a terme i que ens condueixen, sobretot això seria aquesta mesura productiva, una mesura de qualitat democràtica. I, per tant, aquesta necessària comunicació entre el rural i urbà i, sobretot, anar més enllà del compliment normatiu amb el rural proofing portaria, segur, a accions de bon govern, accions de qualitat democràtica. Situar les polítiques de ruralitat dintre d'aquesta prioritat comporta també omplir conceptes que els utilitzem molt sovint tots plegats, que són l'equitat territorial, l'equitat social o la igualtat d'oportunitats, i de cara a la ciutadania es visqui o no es visqui, i que si no l'omplim d'aquest necessari contingut són conceptes absolutament buits. Evidentment, l'altra part també proactiva, no reactiva, del concepte de rural proofing seria la participació dels actors de l'àmbit rural a tot arreu. Veig aquí a la sala doncs, diputades i diputats doncs, que són de zones rurals i de territoris doncs, que segur que teniu molta sensibilitat en l'àmbit rural, i per tant això és bo, però això no passa a tot arreu, ni en totes les decisions ni en totes les polítiques. En tots els plantejaments estratègics s'hauria d'incorporar aquesta visió, però sobretot és molt important que participin actors del món rural dintre dels òrgans, les governances, allà on es prenen les decisions. Sempre m'agrada dir que allò del pensar globalment i actuar localment, algú es pensava que pensava globalment la CGLU, que per qui ho sàpiga doncs és aquella associació de ciutats a nivell mundial i tal i qual, però sempre reuneixen doncs, els grans alcaldes i alcaldesses de les grans ciutats que són els que prenen les decisions estratègiques. I ja ho aplicaran els dels pobles rurals, bueno, això hauria de ser d'una altra manera, i per tant també a totes les institucions que hi hagi aquesta participació del món rural. Bé, la part reactiva, o la part més preventiva, si no voleu el terme reactiu, del concepte de rural proofing. El primer que s'hauria de fer és una norma transversal que s'incorporés a totes les, d'alguna manera que fos d'obligar compliment de qualsevol modificació o innovació normativa que incorporés això, el rural proofing, i per tant un informe no sectorial, sinó transversal, de la possible afectació de la norma, de l'acord de govern, de qualsevol reglament de les ordenances municipals sobre l'afectació a les zones rurals, i que fos no una cosa puntual, sinó, com dic, una cosa transversal. No es tracta que un departament faci un informe d'acció climàtica sobre tot el que passi a nivell rural, no es tracta d'això. Es tracta precisament d'incorporar-ho com a cultura normativa, com a cultura de ruralitat del nostre país. I a nivell de les polítiques públiques, anar més enllà també de l'àmbit normatiu. Tot el que són plantejaments estratègics, plans de govern, planificacions sectorials, aquí també no és només un tema normatiu el rural proofing, és qualsevol política pública que pugui d'alguna manera desenvolupar-se, i poder anar més enllà amb aquest concepte de qualitat democràtica que els deia, això afecta també l'àmbit socioeconòmic, entitats, empreses, etc. d'una societat, i per tant hauríem de ser capaços de generar incentius, bones pràctiques, que comportessin que empreses, entitats, etc., incorporessin també aquesta visió rural a les seves polítiques i a les seves, als seus plantejaments estratègics. Vaig acabant. Hem creat la comissió motora de l'agenda rural, que dintre hi ha una comissió del rural proofing. Treballarem per fer propostes que els hi presentarem a aquesta comissió que esperem que es creï de seguiment, i en l'actualitat també, com els deia, s'han impulsat
dues iniciatives per part del govern, l'Estatut del Municipi Rural i la Llei de Governs i Finances Locals, que estan a les beceroles, que encara no hem fet cap reunió ni res, però que entenem que sobretot les entitats municipalistes i els municipis directament afectats són els que més podem dir al respecte i esperem que se'ns tingui en compte. Els demanem que aquest concepte de rural proofing l'incorporin no tan sols en aquest àmbit normatiu, sinó també a tots els seus plantejaments estratègics per aquest mandat i pels futurs mandats, i en tot cas també estem a la seva disposició com a entitat municipalista. Res més, i no sé qui toca.